Ja ha arribat el dia i ens hem fet la motxilla a punt per marxar de campaments. Al poble de lladrós, un prat meravellós per passar 15 dies molt guais. Castos i llodrigueres anem riu amunt, llops i daines cridant com puc, rangers i guies sempre estan a punt, monis i mones venim a full. L'equip de cuina intentem donar-nos sempre el 100%. Mil aventures viurem, a Hogwarts màgia aprendrem. Harry, Hermione, Ron i molts més. Ei tu, no et descuidis, corbata i vareta. Amb Harry Dumbledore segur que guanyarem a Voldemort. 24 hores banyats al riu, jocs i gincames, guerra, guarra, cireres, anem d'excursió i plantem les tendes. Castos i llodriguers anem riu amunt, llops i daines cridant com fuc, rangers i guies sempre estan a punt, monis i mones venim a full. L'equip de cuina intentem donar-nos sempre el 100%. Mil aventures viurem, a Hogwarts màgia aprendrem. Harry, Hermione, Ron i molts més. Ei tu, no et descuidis, corbata i vareta. Amb Hagrid i Dumbledore segur que guanyarem a Voldemort. De la